El Terrassa Futbol Club s'ha retrobat amb la victòria després de no fer-ho en els últims 3 partits. Els de Miqui Carrillo han guanyat aquest diumenge per 1-0 al Manlleu, un dels equips més en forma de la Lliga. Tot i el triomf, el conjunt agarenc es manté a 2 punts dels llocs de play-off, però guanya una posició i és 5è. Amb la bona notícia de veure Gallar i Mario sobre la gespa, tots dos eren dubte abans del partit, ha estat el Manlleu el primer a aproximar-se a la porteria d'Ortega. Manel Sala, el pitxitxi de tercera, ha xutat desviat. En canvi, el Terrassa no ha desaprofitat la primera gran ocasió. Jaime és objecte de falta i ell mateix s'ha encarregat d'enviar la pilota per tot l'escaire als 10 minuts. Sergi Pérez, a la sortida d'un córner, ha pogut ampliar les diferències però ha rematat de cap molt alt. La lesió de Manel Sala als 25 minuts ha condicionat el joc ofensiu dels visitants, que pràcticament no han generat perill en tot el partit. En el segon temps, el domini dels terrassencs ha estat molt evident. A l'equip de Carrillo només li ha faltat definir en l'última passada o a la rematada a porteria. La més clara ha estat de Gallar, que no ha aprofitat una clara ocasió en un refús en curt del porter Ivan. L'equip m'ha donat molta tranquil·litat, l'aspecte que estava el partit molt controlat, s'ha jugat bé, s'ha controlat el ritme del partit, quan s'havia de córrer s'ha corregut, que si no hem parat el partit. Jo, la veritat, des de fora he estat bastant tranquil quan vas 1-0, no? Sempre tens aquesta por de que puguin empatar, però l'equip ha estat un bon... No sé, molt ficat, molt seriós, estèticament molt bé, i bueno, m'ha donat tranquil·litat. Tot pot passar, no? Quan guanyes és fàcil dir-ho, no? Però l'equip a mi avui m'ha agradat molt. Pedro García, després de molts mesos lesionat, ha jugat els últims 5 minuts. Diumenge el Terrassa visitarà la Pobla de Mafumet.